Avui ens acompanya Maria Pasqual, coneguda amb el sobrenom de Maria la Piedra, que ha donat suport a la candidatura que ha sorprès aquestes eleccions. Bona nit, Maria, què tal? Hola, bona nit. Molt bé. Perfecte, estic bé. Què n'opines del resultat electoral? Anant directament ja al tema més... Bueno, que ens interessa, la política en si. Sí, jo m'he quedat super sorpresa, perquè 4 escons és bastant. Però, bueno, contenta perquè al fi i al cap és el partit que més m'agrada de tots els que es presentaven i, a part de lo que m'han fet a mi personalment, com a ideologia m'agradava. I, bueno, mira, que els hi vagi molt bé i ja està. Si parlem de solidaritat catalana, no? Vull dir, per deixar-ho clar a l'audiència. Bé, el cas és que s'ha parlat molt de tu amb això de solidaritat catalana. La veritat és que d'aquest partit polític ningú en parlava, com la gent passava d'ells un munt. I després, des que vaig començar jo a promocionar-los, va sortir hasta als telenotícies de totes les cadenes nacionals. Sí, dèiem que corrien rumors que altres partits també s'havien interessat per tu. És cert, això? Ens ho pots confirmar? Alguns sí. Ens pots dir noms o no? Prefereixo que no, perquè si he hagut tan merda amb aquest, dic que no. D'acord, doncs. Així en confiança, ara que no ens escolta ningú, ens podries dir què vas introduir dins l'urna? La papereta, vull dir. Esquerra Republicana. Esquerra Republicana? Sí, al final sí. I com que es van portar malament amb mi, Solidaritat Catalana, doncs ara no els voto. I després vaig estar a punt de votar reagrupament, però després vaig pensar que igual no aconsegueixen ni un escó i serà tirar el vot. I llavors vaig dir, bueno, Esquerra com havia votat sempre i ja està. I fins a quin punt creus que els 4 escons de Joan Laporta són gràcies a la teva persona? Jo crec que un me'l mereix, és gràcies a mi almenys. Sí, jo crec que un sí que te'l mereixes, Maria? Com? Que un sí que te'l mereixes. Sí, jo crec que sí, perquè és que molta gent no sabia ni que existia el partit. Sí, va sortir de tots els mitjans. Tot arreu va sortir. Tot arreu. I després no m'han donat ni les gràcies. Ja els hi val. Ja. I el vídeo que vas fer a favor de la candidata de Joan Laporta, va ser idea teva o va ser idea del partit? Va ser idea meva perquè ells m'havien dit que presentés alguns actes i que jo fes el que volgués dins la promoció de Solidaritat Catalana. Llavors se'm va acudir fer el vídeo, perquè jo n'he fet molt així de vídeos, que sempre dic que són cutres genials, perquè tan cutres són genials que la gent en parla molt. I bueno, va ser un divendres, 9 dies abans de les eleccions, i ells el van veure i tot perfecte. Llavors el dissabte, diumenge i dilluns següents va sortir tots els telenotícies, la gent en parla un munt, vam aconseguir 300.000 visites, o sigui, una cosa superguai. I ells tot perfecte, però després van veure que la gent començava a parlar malament, perquè clar, la Porta i la Piedra, que són 2 personatges que t'agraden, no? I llavors ja la gent es pensa que era més que estava amb ells perquè m'havia aliat amb la Porta que no per política. I llavors ells van decidir 4 dies abans de les eleccions fer-me fora. O sigui, però a mi ningú va ser capaç d'agafar el telèfon ni trucar-me per dir-me que ja no estava amb ells ni res. Me'n vaig enterar per Facebook. O sigui, una cosa més cutre impossible. Així doncs, bueno, és que has dit que tenies altres vídeos, hem estat així fent una ullada als teus vídeos. Ens hem informat. Ens ha sobtat que hagis fet tant un vídeo com per Solidaritat com el vídeo de la selecció espanyola aquell, no sé si... Claro, perquè una cosa és futbol i l'altra és política. Llavors, com que hi ha molts jugadors catalans a la selecció espanyola, també dic, doncs els animaré a tots. Val. I també del Barça, ets del Barça tu, Maria? Clar. Sí, si he d'elegir soc del Barça. És que de futbol no en sé molt, però sí, he d'elegir del Barça, clar. Llavors anem bé, continuem. Doncs a veure, passem a un altre tema, deixant la política ja a una banda. D'on ve el nom de la Piedra? Mira, perquè fa 3 anys i mig vaig conèixer el director de cine porno Ramiro La Piedra. Sí, el Ramiro. Que en aquell moment era considerat el número 1 del cine porno de tota Europa, encara que ara ja està més desaparegut, però bueno. I llavors ell acabava de tallar amb la Míriam Sánchez, que era coneguda com Lucía La Piedra. Llavors em va dir, jo soy un creador d'estrelles porno, no sé què, així, i que em treuria el nom de Maria Pasqual i em posaria Maria La Piedra. Llavors, bueno, jo al principi no m'ho creia gaire, però vaig dir, bueno, vale, fes el que vulguis.
així com, aquest tio està una mica boig. I després ja vaig començar a veure que sortia Interview, Playboy, FHM, tot això. Que al final resultava que de veritat. I, bueno, com que em vaig casar amb ell i tot, pues... Però o sigui, també em semblava normal posar la piedra. O sigui, va ser llavors el Ramiro el qui et va introduir en aquest món? Sí, totalment. Va ser ell. Sí, jo abans, just quan el vaig conèixer a ell, acabava d'estudiar filologia. O sigui, va ser la mateixa setmana que em van donar la llicenciatura que vaig conèixer amb ell. I, bueno, has esmentat Lucía La Piedra. Et confonen sovint amb ella per això de tenir, bueno, per compartir el sobrenom artístic? No és que em confonguin, sinó que es pensen que som germanes. Val. Sí, que tant a ella com a mi ens ho diuen molt, tu hermana, no sé què. I això et molesta o...? Bé, m'és igual. Home, la noia és guapa, així que no em molesta. Home, tu també, Maria, no fotem. Gràcies. Les coses com són. Gràcies. També vull dir que el dilluns que ve, o sigui, el 13 de desembre, soc per tercera vegada portada d'Interview. Buah, la comprarem segur. El tema de la porta. Per això que, mira, al final, ells han guanyat 4 escons, però ja he guanyat molta promoció. Tampoc em puc queixar. I parlant així una mica de coses que... T'han ofert el tron de Mujeres i Hombres i Viceversa, com a Lucía La Piedra? No, perquè no el vull. No és algo que em cridi l'atenció. No t'interessa? No. Passo. No. I a part, jo sóc l'exnòvia del Pipi Estrada i després està la Míriam, que ara no es porten gaire bé i... Clar, hi ha una mica de... Jo allà pel mig... Sí, tu i la Míriam són com dos almes gemeles, no? O sigui, heu compartit dos homes... Exacte, i després l'estil de vida que... O sigui, ella tal com va començar és tal com vaig començar. Sí, igual. Però sou amigues o no? No, perquè... O sigui... just ella va tallar amb el Ramiro i jo vaig anar amb el Ramiro. Després, quan ella estava amb el Pipi li posa els cuernos amb jo. O sigui, és una mica... I és normal que m'odi una mica. O sigui, em posa al seu lloc i també. Que jo no l'odio perquè a mi no m'ha fet res, però jo a ella sí. Llavors... A veure, es comenta... Es diu que al món de la política i la televisió hi ha molta farsa en aquests mons, no? Tu que ja estàs posada en el de la televisió, què ens pots dir? Que sí que hi ha molta farsa. Sí, no? Per què enganyar-nos? Sí, no? Sí, i a part de lo que et puguin donar els programes de televisió, que és molta pasta, després, tots els que sortim allà, els caps de setmana fem bolos per tota Espanya. Perquè vas a una discoteca, i et fas fotos i fes més autors amb tothom, i jo després faig un strip i tal. Llavors això també ho paguen molt bé. No, però em referia, a part del tema econòmic, que és ben palès, que n'hi ha molt, que la televisió dona molt, i la política ja ni t'explico. També hi ha molta mentida, hi ha molta farsa. També, sí, molta, sobretot en la política també, però... Ningú realment. No, perquè mira, a la televisió t'apunyalen sempre que pots. O sigui, jo alguna vegada que he tingut amigues i tal... Bueno, fins fa poc considerava amiga una que es diu Cristina Rapado i després a ella per 5.000 euros va deixar de ser la meva amiga perquè li van oferir a Donde Escoles Son... Sí, la Cristina Rapado podem dir que per 5.000 euros va deixar... Que la vas conèixer a Madrid, suposo, no? Sí, que bé, l'explicava tot i tal. I després li van donar 5.000 euros per posar-me a parir i mira, va preferir els 5.000 euros que la meva amistat, tu. Vaja. Claro, i després estàs a casa i dius, joder, pues vaya gràcies, saps? No tens ni amigues, perquè per 5.000 euros te venen. Però bueno, mira, no passa res. I després en política, pues mira, el que m'ha passat. Jo estava supercontenta amb en Joan Laporta i hi havia superbon rotllo i tot, amb l'Oriol Bertran. És que per exemple, on el vas conèixer, el Joan Laporta? Et va venir ell a explicar o el vas conèixer així eventualment? No, mira, el vaig conèixer a Mollerussa, que és d'on viu tota la meva família, que on vaig néixer, tot el rotllo. I ella anava a ella, i llavors un amic que tenim en comú, que